Bé, agafant aquest llibre que ara tinc a les mans, Raó i emoció, de Ferran Salmurri, bon dia. Bon dia. Benvingut, gràcies. Avui dedicarem un espai aquí als matins a TV3 a parlar de la felicitat, allò que sembla que tant ens preocupa i que, per altra banda, li dediquem tan poc temps a parlar d'aquestes emocions que ens durien cap a la felicitat. També ho farem amb la Júlia Prunés, que és educadora i dinamitzadora de tallers d'educació emocional. Mahatma Gandhi, ho llegia abans, diu en una frase que encapçala aquest llibre: la felicitat s'assoleix quan allò que un pensa, allò que un diu i allò que un fa estan en harmonia. I moltes vegades aquesta harmonia sembla que costa de trobar. I vostè mateix en el llibre diu que la cerca de la felicitat té una prioritat molt elevada en les activitats i els pensaments humans, i es pot dir que és l'eix i el centre de les nostres vides, i que a vostè el sorprèn que, tan important com és, se li hagi atribuït tan poca importància. I com és això? Com és que tots volem ser feliços, en el fons i no tant en el fons, però en canvi en els nostres dies a dies, o en la nostra educació o a les nostres escoles, potser no ens aturem a pensar en aquesta felicitat? Segur que és una voluntat de les escoles aconseguir que els nens, els alumnes, a part d'aprendre, siguin molt feliços a l'escola. Però potser caldria aturar-nos, no? Home, jo diria que la primera de tot, és perquè no ens plantegem suficient per a què vivim. La majoria de les persones no som conscients de que el que volem, l'objectiu vital que tenim és la felicitat, és que volem ser feliços. I això la majoria de la gent no s'ho planteja. A partir d'aquí cometem una sèrie d'errors, entre altres, bàsicament, és viure molt d'una forma continuada com hem viscut sempre, sense plantejar-se nous pensaments, diguem. La inèrcia fa molt mal en aquesta recerca de la felicitat. Mira, heu obert telèfons, molt bé, 93 4 73 35 35, per si algú que ens està veient des de casa també hi vol dir-hi la seva, amb això de l'obtenció de la felicitat, amb aquesta bona harmonia de les nostres emocions, pensada sobretot amb els més petits i en els escolars. No, doncs deia que una de les coses que fem és que no ens plantegem per a què vivim. I si no tenim clar per a què vivim, doncs és difícil anar més enllà. La segona és perquè, insisteixo, continuem vivint com hem viscut sempre. Per exemple, ensenyem als nens coses noves, a mesura que apareixen noves maneres de viure, com menjar amb coberts o anar amb bicicleta o fer la declaració de rendes, si és que en sabem. El que no ensenyem és a pensar, i si el que volem dels fills és que siguin feliços, el primer que hauríem de fer és ensenyar-los a pensar, perquè tot el que sentim depèn del que pensem. Els fracassos de la vida venen perquè des de la base no ens han ensenyat les emocions? Podríem dir-ho així? A veure, des de petits no ens ensenyem les emocions. Ha estat històricament considerat com una cosa a amagar. Ens fa vulnerables, ens fa dèbils, és cosa de quarta divisió. És més, històricament s'ha fet referència a que era cosa de dones, que també era de quarta divisió, això. Era considerat així, els homes no ploren. I encara avui hi ha moltes persones que quan algú expressa emocions se'l considera això, que està ficant la pota, no? Diríem, perquè això són coses d'amagar. Sempre parles d'analfabets emocionals. Som una societat analfabeta emocionalment? Jo diria que sí, i per això en parlo, perquè, a veure, som molt primitius, torno a insistir. Avui les emocions, per exemple, de por, d'ansietat, de gelos, d'enveja, ens dominen ara tant com fa 1000 anys. No hem avançat, perquè continuem pensant exactament igual. Aquest és el problema, que no ens hem dotat els uns als altres ni de parlar d'emocions ni d'aprendre a pensar més bé. Júlia, encara no t'hem escoltat. Tu que tens experiència escolar, explica'ns, què és el que perceps? Què falta, diguem, que en la nostra educació emocional en els alumnes, en els més petits? Jo, per un costat, percebo moltes pors. Por a què? Por al fracàs, por a equivocar-me, por al que diran. I com que ens falta consciència emocional, les emocions no és una cosa que s'ensenya, és una vivència que tenim. L'emoció sorgeix. El que cal ensenyar és, primer, identificar-la, saber què hi és i per què hi és, i acceptar-la, que tenim moltes creences, per exemple, en que la por no ens convé, en què la còlera o l'enuig no ens convé. Llavors, hi ha tot d'emocions que el que fem és placar-les i no les deixem fer la seva funció natural, que totes tenen la seva. No hi ha emocions dolentes i bones, totes tenen la seva funció. Ara, si jo no la sé identificar, la sé acompanyar i la sé regular, aquesta emoció acaba sent un perill per mi.
És que, a més, tenir por pot ser bo, fins i tot, no? És a dir, tenir por pot ser natural davant d'una determinada circumstància de la vida. Les emocions totes són naturals. Són naturals. I són adaptadores. Una miqueta de por et fa ser prudent. Massa por no et deixa sortir de casa. Aquesta és la qüestió. Per això necessitem aprendre a educar. A modular-les, no? A regular-les, no? Regular la intensitat correcta amb la situació, a regular la durada, que vull que hi ha gent que viu enfadada tota la vida, perquè no ha sabut regular la durada d'aquella emoció, no? Un moment que deixa de ser útil, aquella emoció no té sentit. Ensenyem prou als més petits i no tan petits a donar? O sigui, moltes vegades penso que si ens ensenyessin de ben petits a que una de les claus de la felicitat és donar als altres, o sigui, intentar que el teu entorn més immediat sigui molt feliç, això ens faria molt feliços a nosaltres. Contràriament al que poguéssim pensar que si dones molt, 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 et pots buidar. Penso tot el contrari, sinó que et vas omplint a mesura que dones. Hi ha dos conceptes que a mi em semblen bàsics en el que diríem l'educació emocional. Una és aprendre, primer nosaltres, i després ensenyar als menors a tenir una bona autoestima. I el segon concepte que em sembla bàsic és l'empatia. És aprendre a tenir presents els sentiments, les emocions i les necessitats dels altres. Dic això perquè l'autoestima t'ajuda a viure bé amb tu mateix i l'empatia t'ajuda a viure bé amb els altres. Però quan una persona és empàtica és molt fàcil que llavors sigui respectuosa, que llavors sigui generosa, que llavors sigui honesta. La millor manera és precisament aquesta. Perfecte, doncs ens quedem amb l'autoestima perquè hauries de fer una cosa, digues, Júlia. I que eduquem amb la por a perdre. Si jo em costa donar perquè tinc por a perdre. I si la meva creença és que quan dono perdo, em costarà donar. I fixem-nos, fem una revisió personal de quantes vegades expressem al dia la por que tenim a perdre seguretat, la por que tenim a perdre diners, la por que tenim a perdre reconeixement. Molt bé, centrem-nos en l'autoestima. És un concepte molt interessant i que segurament ens permet, ens fa forts per poder donar, per poder estimar millor, per poder estar més alegres. Aquesta autoestima, com l'hem de regar? De quins ingredients està feta aquesta autoestima i com l'hem d'anar fent créixer al llarg dels anys? Perquè l'autoestima comença ja de ben petits. A mi m'agrada separar dues coses. Digues. Una és l'autovaloració, o sigui, com jo em valoro, i la majoria de gent entén perfectament que jo em valoraré a mi mateix a mesura que els altres em valorin a mi i jo aprengui a valorar-me a mi mateix. Quan som petitons, quan un nen el valores, aprèn que té un valor. I l'autoestima és jo m'estimo a mi mateix, i és el mateix. És el mateix. Si jo em sento estimat, m'és molt més fàcil estimar-me a mi mateix. Jo tinc una frase que la dono a moltes de les meves xerrades, que és que ets l'única persona amb qui viuràs tota la vida. Cuida't, escolta, coneix-te, cultiva't, estima't. De totes maneres, afegiria molt que l'autoestima es forma molt amb el que diríem l'autoconcepte. I l'autoconcepte ens l'anem formant una miqueta arrel dels missatges que anem rebent de nosaltres. És a dir, al nen li anem dient coses d'ell mateix i ell va aprenent el que li diem i ho va integrant com a autoconcepte. I després l'autoestima parteix precisament d'aquest concepte, l'autoconcepte, és a dir, del que pensem en certs moments de nosaltres mateixos. El que pensem és la base de l'autoestima. Fent un exercici espontani amb molts actors i actrius que venen aquí al programa, a vegades parlem d'una obra de teatre que s'està a punt d'estrenar, veiem imatges, i passa molt sovint que quan es veuen a si mateixos diuen «Ui, no em posis aquestes imatges, no m'agrada, això no m'agrada», no s'agraden veure's, no ens agradem a veure'ns a nosaltres mateixos. Què ho fa, això? Perquè nosaltres també som i actuem com ens surt de dins, som naturals, però per què quan ens veiem no ens agradem? Perdó, jo diria que moltes persones pagarien per sortir, Vull dir que això de que uns no s'agraden sempre volen donar una bona imatge de si mateix, això és veritat. Però de sortir tothom vol sortir, bueno, quasi tothom, molta gent. Ja, però m'entén el que vull dir, no? És a dir, per què ho fa que d'entrada queden com sorpresos i no, ui, no, jo no em miro mai, jo no... A tots ens agrada donar una bona imatge i que els altres tinguin un bon pensament de nosaltres. Però fixa't que aquí hi ha una trampa perquè quan arribem, moltes vegades ensenyem o arribem a pensar que ens preocupa molt més el que els altres pensen de nosaltres que el que nosaltres pensem de nosaltres. Doncs són massa esclaus de la imatge en aquest sentit, moltes vegades. Tenim una trucada, companys, m'estàveu comentant, la Roser que ens truca des de Manlleu. Roser, bon dia.
Hola, Roser, què tal? Hola. Ara ja està en antena. A veure, endavant, perquè em sembla que vostè també es volia afegir en aquest debat sobre la felicitat, les emocions, tot això tan complexa. Hola, Roser, Hola. què tal? Bueno, doncs molt bé. Sí? Sí, jo molt bé. I a veure, i això que vostè està tan bé, això què és degut? Perquè ara que estem parlant de la gestió de les emocions, Clar, suposo segur que que té no una s'entén. explicació. Digui. No, suposo que no s'entén, perquè, és clar, si a mi la mare m'abandona quan tinc 11 anys, que després vaig saber per què en aquell temps, jo era filla d'un altre home que no era el seu, però que, bueno, ho vaig haver de pagar jo. Però això no va fer que jo em sentís maca, que jo em sentís eixerida, i que jo anava a tot arreu. I anava a la plaça a demanar perquè no em donaven res, ningú a casa, ni família, i llavors jo anava a la plaça i demanava si et sobra una pera que estigui tarada, me la guardaràs? Si et sobra un plàtano? I deien, sí, passa després. I llavors jo passava, i mira, el que hi havia. I sí, vaig anar tirant. Vaig tenir la sort que al cap de 3 anys, una carnissera, que és la que, pobreta, me'n recordo més, estava malalta del cor, i llavors un dia em va dir, diu, escolta'm, estic tipa de veure't a córrer per aquí i hauries de fer una cosa. Jo no estic gaire bona. Llavors farem-ho de manera de mare, fora de tot el que hagi passat. Jo demanaré que em deixin tenir a casa meva. Llavors, aniràs a comprar, ja et dono l'esmorzar. M'hauràs d'ajudar a fer el dinar, ja tens el dinar. M'hauràs d'ajudar a fer el sopar, si s'ha de fregar una mica, que jo no em trobo bé. Bueno, l'última cosa que em va dir, com que jo estic tan malament del cor, si un dia veus que estic malament, i en aquell temps no hi havia telèfon, en recorda-te'n d'anar a veure el doctor, dir-li, l'Adelina s'ha posat més malament i m'ha dit que hi vagi de seguida. I jo, corrent, me'n vaig a cal metge, quan va arribar l'hora, que això va ser 3 anys. Però vaig passar 3 anys la dona més feliç del món, o la nena. Roser, vostè de tota manera era una nena amb unes eines emocionals molt ben afilades, perquè, clar, amb una nena d'11 anys de cop rebre aquesta notícia de que potser la persona amb la que ha viscut no és el seu pare, doncs segur que això és un trasbals, no? I vostè va saber sobreposar-se, malgrat que es trobava amb la plena preadolescència. Moltíssimes gràcies pel seu testimoni, Roser. També encara una altra persona que ens truca, la Maria Àngels des de Barcelona. Maria Àngels, bon dia. Hola, bon dia. Què tal? I vostè, com li ha anat? Molt bé. Estic escoltant la televisió. Escolto a vostès o a la televisió? No, vostè ara baixi la televisió i parli tranquil·la. Llavors no tindrem problemes. Molt bé, molt bé. Doncs a veure un momentet. Sí. Miri, jo sóc una persona de 77 anys i tota la vida he estat molt perfeccionista. I aleshores la lectura d'un paràgraf d'aquest llibre m'ha fet molt de bé. Quina lectura? Quin moment? El moment que parla de la suficiència. Diu que sovint, durant el dia, és una actitud molt bona de pensar el que estic fent, ho estic fent suficientment bé. No pensar que sóc una persona extraordinària, no, sinó suficientment bé. I que puc sentir-me bé de fer-ho suficientment bé. Que interessant. Aquest sentit de la suficiència m'ha donat molta llum per tenir pau i estar bé amb mi mateixa. Maria Àngels, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a vostè per aquesta trucada. Ens meravella que nosaltres parlem avui d'aquest llibre d'en Ferran Salmurri, Raó i emoció, i que una espectadora ja hagi fet els deures i ja se l'hagi llegit i vulgui explicar-ho també als altres espectadors que ens estan escoltant. Aquesta suficiència, que interessant. La veritat és que alegra molt saber que és útil, per això s'escriu, però la veritat és que hi ha moltíssimes persones que li passen el que és aquesta senyora, que la Maria Àngels, que anem per la vida amb un excés d'exigència als altres i a un mateix, de búsqueda de perfecció, i mai s'és perfecte, i per tant sempre s'està insatisfet.
que aprendre a sentir-te satisfet amb el que ets, amb suficiència, i amb el que fas, amb el millor que pots, hauria de ser suficient perquè aprenguem a sentir-nos satisfets. Sheila, tu has anat a visitar alguna escola on justament la Júlia hi treballa. Abans parlàvem d'autoestima i empatia, no? Doncs la Júlia ja fa 4 cursos que es passeja per les escoles explicant contes de la Berta, que és aquesta convidada que tenim avui, una miqueta de pedra, però té moltes emocions. Més de 1.500 nens ja han escoltat els seus contes. Nosaltres vam anar a viure en primera persona com la Berta i les ulleres de visió empàtica impactàvem en un curs de nens de tercera primària. Ens va quedar molt clar una cosa, ens vam posar les ulleres de visió empàtica, que és el que explica aquest conte, que et fa que quan et poses les ulleres et poses a la pell de l'altra persona. Nosaltres vam veure que els nens tenen moltes coses a dir i sobretot volen ser escoltats. Ostres, què hi deu haver aquí dintre? Què hi deu haver? Una capsa s'hi diu ulleres de visió empàtica. Evidentment, unes ulleres. El Gerard ja ho ha explicat, que l'empatia és posar-se en el lloc de l'altre, oi que sí? I la Berta, que ja sabia què era, això de l'empatia, va dir, ostres, que bé que m'aniran aquestes ulleres. Quan es va posar les ulleres i va veure, es va mirar el Pau amb empatia, sabeu què va descobrir? Que el Pau estava preocupat. La Berta es va acostar al Pau i li va dir, Pau, et veig preocupat, vols que en parlem? Oi que quan esteu preocupats per alguna cosa i ve algú i en vol parlar, ja sembla que us trobeu més bé? Ai, com li va canviar la cara al Pau, oi que sí? Sí, Berta, estic una mica preocupat perquè des que jugues amb la Martina, que jo ja no sé si és que no vols ser mai més amiga meva. Avui molt relaxats i molt tranquils, per tant és una cosa ben estranya, és un grup força mogut, que sí que sou molt moguts, moguts, cridaners, i aleshores m'ha sorprès de veure'ls tan atents al que els deia la Júlia. Penso que en teoria tots ho tenen molt clar i és ara posar-ho a la pràctica tot el que ella ens ha explicat. He après que les persones tenim que ajudar més a les altres persones i a vegades que tenim que també pensar en les altres persones però també en nosaltres mateixos. La meva mare a vegades em pregunta si em trobo bé perquè em nota la cara una miqueta i sempre acerta perquè a vegades tinc son, a vegades estic enfadada. Doncs m'agrada molt lo de la Berta, que sempre quan algú està trist o enfadat l'intenta ajudar. M'agradaria parlar-ne més sovint perquè així aprendríem més a ajudar als companys. L'educació emocional cada vegada està més inserida dintre de les escoles. Els nens cada vegada tenen més estímuls visuals diferents de fora i aleshores tenen molt poc a veure el contacte, ficar-se els uns al lloc dels altres, són molt competitius i aleshores tot això és el que hem d'anar treballant a les escoles. Júlia, i en general què perceps, què preocupa els nens? I aquests nens saben expressar les seves preocupacions? Són transparents moltes vegades o s'ho queden per ells? Són molt transparents els nens. A mi m'agrada molt treballar amb ells. De fet, jo treballo a 3 bandes. Vaig explicant els contes, els escric pels nens, però també treballo amb famílies i treballo amb educadors. I tots coincidim. Els nens, jo tinc la sensació que volen ser escoltats. Quan jo explico un conte que llegit duraria 10 minuts, el fem allargar 1 hora. I és un feedback constant, no? Ells opinen i és una passada. A més, des que els hi dic pel nom, els hi pregunto el nom i llavors és molt més... estan... no sé, necessiten un reconeixement com a persones que senten, que es preocupen també i, per mi, que se senten identificats en les situacions. Els contes de la Berta tots tracten de situacions que ells viuen habitualment. I no només hi surten ells, sinó els seus pares i els mestres. I llavors, allà surten moltes coses. A vegades la mestra diu, avui me n'he donat de coses que no sabia que passen a la classe o que passen a casa d'alguns nens. Senyor Salmurri, les raons i les emocions moltes vegades no encaixen. Com hem de fer-les harmonitzar? Aquesta és la qüestió. A veure, jo diria que el primer que hem de fer és utilitzar la intel·ligència i la raó per aprendre a controlar, a educar o a gestionar les emocions d'una manera més racional. Aquesta és la qüestió. Moltes vegades s'ha pensat que si la raó exclou les emocions la raó. No, s'ha d'utilitzar la raó precisament per
per aprendre a pensar. I en principi, recordo que tot el que sentim depèn del que pensem. Per exemple, hem d'aprendre a pensar, com dèiem abans, davant de l'autoestima, davant de l'empatia, davant de l'esforç. Quantes vegades veiem, per exemple, parlant amb els estudiants, poso per cas, tu voldries estudiar, tenir cultura, tenir formació, tenir... Sí, i llavors què penses quan et poses a estudiar? És a dir, quan poses a fer-te l'esforç? Que és un pal, que és un rotllo, que és a dir, per què no aprenem a sentir-nos satisfets? Però des de petitons ens estan jutjant contínuament. Els nostres pares ja ens diuen és que ella és molt tímida, o quan fan aquestes sentències, és realment el que ens marca a la llarga després? Aquest és el primer problema dels molts que podríem anomenar, el que passa és que no hi ha temps, però a mi aquest em sembla molt significatiu dels molts que cometem, i és que convertim la vida, és a dir, als nens no els ensenyem a pensar, ens ensenyem només a obeir. I això vol dir que creem la norma, la pauta que s'ha de seguir, i a partir d'aquí jutgem. I no només en els nens, els fills, els alumnes, sinó que també jutgem en els veïns i el qui faci falta. Convertim la vida en un judici permanent. Fiscalitzem, jutgem, sentenciem, apliquem premis i càstigs, com si algú ens digués que l'educació i la convivència s'ha de convertir en un judici permanent, que passa aquí i passa a la Polinèsia, a tot arreu, sempre estem jutjant. I això és un error enorme de convivència i de vida. És una de les coses que ens impedeix ser feliços. A partir d'aquí, com anem penjant d'un pi a tothom que no ens agrada, doncs resulta que tothom té por del que els altres pensin d'ell. Quan si encara anéssim cremant vius el que canta una mica i el que és una mica diferent. La felicitat es deu contagiar també, no?, entre els pares i els fills. En el moment en què un fill pot veure un pare, una mare o els pares feliços, això es transmet, es percep en l'ambient i per tant es contagia o... Es fan més verbalitzacions positives i d'alguna manera això ens ajuda a parlar de la mateixa manera i a pensar de la mateixa manera. I sí que és veritat que quan parlem i pensem de manera més positiva ens sentim més bé, que vol dir també que ens sentim menys malament. Ho dic perquè una de les maneres de sentir-se menys malament és aprendre a sentir-se més bé. Que contagiem moltes coses, perquè abans parlàvem del judici i quan jo parlo amb pares i parlem de l'autoestima, alguns em diuen jo sempre valoro molt el meu fill. Hem de poder equilibrar. Jo li puc dir al meu fill, el puc valorar, però alhora també puc criticar. I quan el critico una conducta que ha fet o no el deixo d'estimar. Jo als pares els dic, fem una llista de què fem per estimar els nostres fills i després girem-la cap a nosaltres. Comencem amb el judici contra nosaltres mateixos. No fa gaire hi havia un article que voltava per internet d'una nena que deia quan vaig tenir 7 anys vaig entendre que la meva mare era lletja, vella i gorda. Som nosaltres els primers que diem oi que tonta que sóc, m'he deixat les claus. Oi, mira, que m'he engreixat, estic lletja. Som nosaltres que ens jutgem a nosaltres mateixos i ells són... esponges. I aprenen a jutjar-se ells mateixos a través del nostre judici cap a nosaltres. Jo dic, l'educació emocional sempre comença amb un pas cap endins, cap a mi. I hem de prestar-hi la seva atenció, com hem fet nosaltres avui aquí al programa. Ferran Salmurri i Júlia Prunés, moltes gràcies als dos per haver-nos acompanyat i també moltes gràcies als espectadors que han volgut participar d'aquest debat sobre la gestió de les emocions i la felicitat. Ara farem una petita pausa, després parlarem amb Guillem Martí d'aquest llibre que tinc a les mans, Cremeu Barcelona, en què relata com la ciutat podria haver acabat destruïda al gener del 1939. Això i també la cançó que ens interpretaran de seguida els Vetusta Morla, que ja són al plató dels matins. Fins ara.